El director de ràdio L'Hospitalet de l'Infant, Ricard de l'Amo, va ser l'encarregat divendres passat de recollir de mans del director de Punt 6 Ràdio, Josep Cartanyà, un premi de reconeixement pels 20 anys de la ràdio local de l'Hospitalet. A tot l'equip de ràdio L'Hospitalet de l'Infant us volem donar les gràcies, però tot el Punt 6 Ràdio per us ha recordat a nosaltres. Ens fa molta il·lusió perquè fem ràdio local, no? I això és difícil i és cada dia, no? Aquest reconeixement a la ràdio municipal, pels 20 anys complerts el passat 29 de març, va formar part d'una de les darreres sessions de les setenes jornades de comunicació de Reus. Celebrades al Centre de Lectura de la capital del Baix Camp, aquestes jornades compten amb xerrades i ponències sobre l'estat de la comunicació al Camp de Tarragona. Cada any es convida diversos mitjans de comunicació i a professionals del sector. Per exemple, aquesta edició ha comptat amb el cap d'entreteniment de TV3, Oriol Grau, o el director de televisió de Reus, Francesc Domènech, qui també va rebre un reconeixement pels 10 anys de la televisió local de Reus.